La piscina per pescar objectes perduts. És agradable pescar els dies assolellats, oi, gegant? Sí. No entenc què hi veus d'agradable. Ai... Han picat, han picat! Ja el tinc! Segur que és dels grassos! Pica! Què us ha semblat? Felicitats! Sí que és gros, sí. No cal que rigueu, que no fa gràcia! Com que no, si és per petar-se? Podràs afegir aquesta llauna a tot el que has pescat aquest matí. Només escombraries. Pescar escombraries és més difícil del que sembla! En això tens raó, perquè jo sempre pesco... peixos ben vius i preciosos! I jo també. Ai, Novita, ens podries ensenyar com t'ho fas per pescar tanta porqueria? Me'n vaig, ja en tinc prou! Com que no pesques res de bo. Va, gran cosa, això de pescar. Pescar és un passatemps per covards que no m'agrada gens ni mica. A qui se li acut enganyar els pobres peixos amb un esquer per pescar-los? Ja he arribat! On l'has ficat? No ho sé, de debò, no ho sé. Doncs la necessito ara mateix. Ja l'estàs buscant. Però si no he sigut jo... Què passa, Doraemon? Mira, doncs passa que la mare no troba una galleda i es pensa que l'he agafat jo. Una galleda? Ai, mareta! Que te l'has endut a pescar? Me l'he deixat a la riba del riu. Molt bé, doncs vés-la a buscar. No tinc temps, no hi puc anar! Doraemon? Però si no he sigut jo... Sisplau, Doraemon, ajuda'm, sisplau! Bé, què hi farem? Tinc un invent que ens anirà bé. La canya de pescar objectes perduts i la piscina per pescar-los. On t'has deixat la galleda, exactament? A la riba del rierol que hi ha rere l'escola. Però escolta, què és això? Ai! Aquesta canya serveix per pescar objectes perduts. Vull pescar la galleda. La piscina busca el lloc on hi ha l'objecte i quan el troba, la canya el pesca i ja el pots agafar. Això és aigua de debò? És una pantalla de la quarta dimensió. Oh, ha picat! Sí! Vinga! Oh! Quina passada d'invent! Per ser tu has pescat força peixos. Mira. Ai, mare meva, segur que és la galleda d'en gegant! Quin desastre! I ara què fem? De pressa, torna-li ara mateix! T'agafa, Gegant! Quina por que he passat. Deixa'm pescar a mi. Primer de tot, descriu la galleda amb tot detall. Galleda de color blau, de 30 centímetres de diàmetre. Ai! De què vas, poca solta? Què m'has fet? Ei! No, jo no t'he fet res! Mira, gegant, la galleda! Mira, la galleda! Que se'n va! La galleda... M'has enganyat, Soneo! Visca! Aquesta sí, Au, té, la galleda. O sigui que al final la tenies tu, Si agafes una cosa, després l'has de tornar al seu lloc, entesos? Però si no he sigut jo, no hi ha dret. Tu, la mare m'ha renyat per culpa teva i això sí que no ho suporto. Espera, no ho guardis encara. Un boli? Sí, un boli que sembla que tingui pell de girafa. Té una rascada al caputxó, és de tinta blava. No sé si podràs pescar una cosa així, ho veig difícil. Per pescar s'ha de tenir paciència. La, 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 la.
Sí que triga a picar el boli aquest. Que no es dic que per pescar s'ha de tenir paciència. Ja ha picat! Va! Tan petit i quina força que té! Ai! Vigila, Novita! Com pot ser que no puguis estirar un boli? Novita, estirem tots dos alhora! Uns pantalons? Oh, el meu boli és a la butxaca! Segur que l'ha trobat algú i se l'ha guardat a la butxaca, per això ens ha costat tant de pescar. Ostres, qui ha sigut? Vull veure-li la cara! Qui ha sigut? Qui s'ha atrevit a treure'm els pantalons? Has sigut tu, malxinat? Què? No, jo no he fet res. Et penses que et pots riure de mi així? No corris, Sunea! Llenguado d'oferta! Avui tinc el llenguado molt barat! Però què fas, tros d'ase? Ara buscaré les 3 monedes de 10 que vaig perdre l'any passat. No les trobaràs, ja t'ho dic ara. Molt bé, ara ho veurem. A veure si m'agafes. Quin rotllo, amb tota aquesta gent no puc sortir. Cas un Laia, si tingués 10 iens trucaria a la Jaico i li demanaria que em portés uns pantalons. 10 iens! Quina sort! Què passa, què és això? Calla, ara que està distret! Ui! Un monstre en calçotets! Què dius d'un monstre? Sóc en gegant! Monstre! Que no, calla! Ha picat! Vinga! Has pescat totes les monedes de 10 iens que s'han perdut a la ciutat! Mira quina pila de monedes! Sóc un geni de la pesca! Ni parlar-ne! Només n'hi ha una de teva. Les altres les duré a comissaria. Oh, tant d'esforç per no res. I això també m'ho enduc. Ja ho tinc! Li ensenyaré aquest invent a la Shizuka. Shizuka! Ah, sí? I què pots pescar amb això? Moltes coses, ara ho veuràs. Oh, Suneo! Ah, hola, Novita. Penses tornar a pescar, però si ets un autèntic inútil. Calla, que no saps de què va! No és una pesca normal i corrent! Escolta, Shizuka, ja ho veuràs, pescarà trastos vells i sabates foradades. De debò? Ja piquen? Com pot ser? Però si encara no he dit res. És igual. Amunt va! Ho veus què et deia? No pot ser. Ho tornaré a intentar. Només que només pesco escombraries. Que estrany, què passa aquí? Ja ho entenc, era un abocador. Novita! Oi que em deixes el teu invent? Espera, no em deixis aquí! No em deixis aquí, Suneo! I ara què li passarà, Novita? Ha dit que tornarà quan acabi de remenar les escombraries. Quina barra que té, en Suneo! Segur que ha agafat l'invent! Si trobo el culpable, li clavaré una pallissa que se'n recordarà tota la vida. Que es prepari! Això vol dir que aquells pantalons eren tan gegant! Els diners, els dinerons... Ah! Mira què he recuperat! Fantàstic! Genial! Penso recuperar tots els còmics i les joguines que li he deixat engegant i que no m'ha tornat. Eh? Què és això? Ara sí que has begut oli. Molt bé, un altre. Oh! Ai!
servir la tècnica que vaig aprendre a Hawaii pescant peixos espasa. Què? Què és això? Que també li havia deixat engegant? Ai! Gegant! O sigui que eres tu! Doncs te les carregaràs. Me les pagaràs totes de cap. No t'equivoques, no és el que penses! Que em prens per burro! Quin desastre! Li he de dir en Doraemon de seguida! Quin desastre! Li he de dir Nobita de seguida! T'he de dir una cosa! T'he de dir una cosa! Són els pantalons d'en Gegant, l'hem feta bona! Oh! Ja ho sabies? Sí, perquè duen el nom escrit a la butxaca, mira. I ara què fem, Doraemon? Si li expliquem, s'empiparà molt i ens farà una cara nova. Molt bé, ara ja estem en paus. Ai, jo no he sigut. Ai. Què vols que et digui? Em fa una mica de llàstima. No hi podem fer res, oi? He quedat ben descansat. La màquina per apreciar el valor de les coses. Ah! Que bo! Jo ja no en vull més. Ja estic. Què et passa, però, si gairebé no ho has tastat? És que ja no tinc més gana, estic ple. Quina paciència. Ah, per cert, què hi ha per berenar? Per berenar? Nobita, fes el favor de seure aquí un moment. Per què fas un altre cop aquesta cara de pomes agres? Ui, ai. Escolta'm, Nobita, fa molt de temps, quan tu encara no havies nascut, la gent es moria de gana, no hi havia prou menjar per tothom. Al Japó de la postguerra, la vida va ser molt dura per molta gent, fins i tot per la nostra família. I això per què m'ho dius, ara? I actualment al món encara hi ha països on desenes de milers de nens pateixen perquè passen gana. Ah. A veure, Nobita, què faries si tinguessis gana i no tinguessis menjar? Et demanaria que em fessis un bol d'arròs. Ja, molt bé. I si no tinguéssim arròs a casa? Això rai, menjaria una mica de pa. I si no tinguéssim pa, què faries? Aniria a un restaurant. I si els restaurants tampoc no tinguessin menjar? Per cert, m'han dit que a l'avinguda principal han obert un restaurant de fideus ramen. Per què no hi anem a sopar avui? Va, anem-hi, va. Molt bé, s'ha acabat. Ja n'he tingut prou. Avui et quedes sense berenar. Mare! Què li ha agafat? Per què s'ha enfadat tant? Lògic que s'hagi enfadat sentint les teves respostes. Però, és clar, tu tot això no ho podràs arribar a entendre fins que sàpigues què vol dir passar gana. La màquina per apreciar el valor de les coses. Aquest invent t'ensenya a apreciar el valor de les coses que normalment donem per fetes sense pensar-hi. Per provar-la, perquè vegis com funciona, pitja el botó vermell i digues aire. Aire? No ha passat res, vols dir que va bé? Com pots veure, l'aire que t'envolta ha desaparegut i no pots respirar. D'aquesta manera t'adones de seguida de la gran importància de l'aire que respires normalment i l'aprecies com cal. Em sembla que m'he passat una mica. L'efecte s'anul·la mitjant el botó blanc. Què, doncs? Has apreciat el valor de l'aire que respires? Quin invent més desagradable! Ara pitja el botó vermell i digues menjar. Ja ho entenc, si el pitjo no podré menjar, oi que no? Exacte, però com que ja has dit que estàs ple no et passarà res. Molt bé, doncs el pitjaré. Aquest cop no em passarà res, perquè jo no sóc un golut com tu. Menjar! El berenar! Aquest invent és de pa sucat amb oli i no acaba de funcionar. Ja baixo! Un pastís! Jo ja m'he menjat el meu, no patiu. Au, va, agafeu-lo. Ens el menjarem mentre llegim un còmic. Ai, me l'ha guanyat pastís. Per què? Que bo! No cal que m'ho
vagis fregant pels bigotis. Ai, mira, que està per llepar-se'n els dits. La nata és cremosa i el pa de pessic esponjós. Una combinació perfecta i les maduixes són tan dolces. Podries haver callat, ara per culpa teva m'ha entrat gana. Ja ho sé, em prepararé uns fideus ramen. A veure... Em sembla que els fideus instantanis eren per aquí. Que estrany, no els trobo. I a la nevera no hi ha res que m'agradi. Doncs res, aniré a comprar una mica de pa. No pot ser! No hi queda ni una moneda! Tu vas gastar tot ahir amb el còmic, no? Tant se val, al capdavall no trigarem gaire a sopar. Novita, ha vingut en Soneo. Què? Que hem d'anar a jugar a beisbol? Sí, què vols que et digui? En Gegant m'ha dit que t'avisi i jo t'aviso. Només tu, Gegant? Això mateix. Jo batejaré i tu t'encarregaràs de defensar. T'ha quedat clar? Va, a defensar. Què? Jo tot sol he de defensar? Que no ho has entès! Ui! Molt bé, d'acord. Ai! Ai! Corre, Novita! Espera! Novita, per la dreta! Tinc tanta gana que gairebé no puc córrer. A veure si pares d'una vegada. Nois, mireu, he fet galetes. Us venen de gust? Les voleu tastar? Galetes! I tant que sí! Visca! Apa! Genial! Ei, tu, deixa'm en alguna! No us les mengeu totes, deixeu-ne per en Novita. Adéu! Quines galetes tan bones que fa la Shizuka! Són delicioses! Galetes? Jo també en vull galetes! Tu no paris fins que trobis la pilota! Ai, no hi ha dret! On és? L'he de trobar de seguida! Són boníssimes, no puc parar. Piloteta! On t'has ficat, piloteta? Surt d'una vegada! Ei! Encara no has trobat la pilota? No la trobo, què vols que hi faci? Per cert, i les meves galetes? Ha! Ja no em queden, són a la meva panxeta, per tortuga! No pot ser! No rondinis i busca-la! I si no la trobes, ja cal que et preparis, tap de bassa! Ai... Què faig? No la trobo enlloc! Ai... Mare de gana! Ai... A qui se li acut deixar aquí una pilota? Sembla mentida! La pilota! Ja vinc! Ui! Novita, què hi fas aquí a aquestes hores? He vingut a portar-te la pilota. Ostres, ja no me'n recordava de la pilota. Ai, carn! Això és l'especialitat de la meva mare, cuixa rostida. Gegant! Vaja, ja ho entenc. En vols un trosset, oi que sí? Sí, sisplau. Ja hi has fet una mossegada i en tens prou, no? Avui per sopar tenim anguila. Visca! En vull més! Caram, quina gana que tens avui, Ai, em moro de gana! Una paradeta! Quina bona olor que em fa! Hola, noi. Només mirava. Ja me'n vaig, bona nit. No puc més, no puc ni caminar. Ei, nano. Em sembla que tens gana. Au, va, menja, que et convido. Gràcies, senyor, moltes gràcies. Gat dolent, vine aquí! Torna'm el menjar! Menjar? O que se't mengin! Et desafio!
No res, un gos i un gat barallant-se. He guanyat! Sopar! Novita! On t'havies ficat? Per què arribes tan tard? És que he estat buscant una pilota per ser-hi al sopar. Quina barra! Ja fa estona que he desparat la taula. Al llit sense sopar. Però per què? Una mare no pot tractar així al seu fill. Ja no puc més. Si hagués sabut que em passaria això, m'hauria acabat el dinar. Què, doncs? Ja has après a apreciar el valor del menjar? I tant que sí, a partir d'ara donaré al menjar el valor que es mereix fins que tot torni a la normalitat. D'acord. Novita, a sopar. Te l'he hagut de reescalfar. Acaba-t'ho tot, Bon profit! Quina felicitat! Saps què, mare? No sabia que el menjar fos tan bo. A poc, home, que t'ennuegaràs i bastant de pressa. Molt bé, així m'agrada. Posa molt més. D'acord, d'acord. Moria de gana. Que et serveixi de lliçó. No mengis tan de pressa. Ai, que bé que he sopat. Novita! T'has deixat encès el llum de la cuina. Ara l'apago. Ara podré dormir com un sac. T'has deixat oberta la porta del lavabo. Acaba els deures abans de ficar-te al llit. Mira que arriba a ser pesada, no em deixa tranquil ni un moment. Ja sé què faré. Doraemon, deixa'm la màquina davant, sisplau. Per què la vols? Només per apreciar el valor d'una mare. Escolta, Novita, he d'anar a casa dels avis uns quants dies per un assumpte molt urgent. Vigila bé la casa, Adéu, no pateixis, mare. A veure si així em deixa tranquil uns dies. No tens remei. Sempre trobes la manera de fer servir malament els meus invents. He après a apreciar el valor de la teva màquina